Hola, molt bona nit, iniciem l'oratge amb esta fotografia. Sense paraules, espectacular esta imatge que agraïm a Joaquín Carrión, que mostra les llacunes de la zona de Torrevieja, el color roig i el cel negre de la nuvolada que s'ha acostat esta vesprada per la zona costanera, per la part de Múrcia, i ha arribat a la zona interior i sud d'Alacant, amb quantitats que ara veurem. En Orihuela han superat els 7 litres per metre quadrat. Ha tornat a ploure cap al litoral d'Alacant, com també ho va fer en la jornada d'ahir, i observen aquesta imatge de Torrevieja, que es mostra perfectament com arribava aquesta nuvolada que venia, com comentem, des de la zona més litoral, la zona de Múrcia. Molt bona nit a tots. Així el que veiem, com fem sempre, és una radiografia dels núvols, per on estava la precipitació en les últimes hores. I observen, esta és la banda de pluja que és la que ha afectat, entrava per la zona de Múrcia. Esta és la pluja que hem tingut esta passada matinada, ja eixim per la zona de Castelló cap al nord, i estes són les nuvolades soltes, que esta vesprada també han deixat gotes cap a l'interior de València, i la nuvolada del litoral d'Alacant. Observen que en venen de més. La veritat és que, de manera molt irregular, continuen arribant nuvolades des de la zona interior peninsular. De moment, de moviment més bé ja de ponent cap a llevant, i demà el moviment serà diferent. La borrasca se'n va i avui han entrat de sud-oest de matinada, de ponent d'esta vesprada, i demà ja entraran de nord-oest. I tindrem nuvolades i fins i tot algunes tempestes a partir del migdia. De moment, les quantitats de pluja que hem tingut en el dia d'avui les veurem de seguida. Observen que cap a Orihuela han arribat a eixos vora 8 litres per metre quadrat. A la zona d'Elx, a Torrevieja, han caigut entre 1 i 2 litres, també a Villena, a Pego, 1 litre, o al Campello, han arribat algunes dècimes. Pluges també que hem tingut esta passada matinada. Cap a la zona de Catarroja han caigut 7 litres, a Llora han arribat als 6, cap a Caudete de les Fuentes també 6 litres, Benifalló 5, a l'Observatori del Botànic de la ciutat de València han caigut 3,6 litres per metre quadrat i a Pusol han caigut 2,6. Cap a Castelló també hem tingut pluges esta passada matinada i també esta vesprada hem tingut alguna nuvolada que ha deixat, per exemple, sumant tot a Catí 7 litres, Almenara 4, a la zona de Benicàssim, Xert, a la Vall d'Ussó, les Alqueries, han estat els valors registrats entre 2 i 3 litres per metre quadrat. La titular dels pròxims dies, el que tenim de moment encara, la borrasca s'està allunyant, però no ha dit encara l'última paraula. Divendres, ruixats de vesprada, podíem afegir, i també alguna tempesta. I el cap de setmana, oratge més estable, dominat pel sol, sí que hi ha la borrasca, se'n va cap a la zona de Còrsega i Sardenya, però encara, atenció, divendres, perquè encara seran protagonistes a partir del migdia les nuvolades que creixeran i també podem tindre algun ruixat esta pròxima matinada. I el que ha sigut també protagonista avui, en moltes zones, no en totes, el vent. Ha bufat vent de ponent, es notava recalfat que arribava a punts del litoral i que en alguns observatoris ha superat els 50 km per hora. Demà de matí encara bufarà i esta pròxima nit. Però a partir del migdia, quan arriben els ruixats i les tempestes, podríem dir que calmarà una miqueta, les tempestes dominaran el règim de vents i tornarà a bufar el vent de nou a partir una miqueta dissabte, però no tan fort com ha fet en el dia d'avui. Aquestes són imatges de diferents punts del territori d'avui, la zona de Real, també de Bétera, on hem tingut un dia de bona visibilitat a aquest vent, però també amb cúmuls. Observen les ratxes de vent màximes. Han superat els 60 a la zona d'Elx, també a la Font de la Figuera, a Pego, a l'Observatori de Casa d'Alta, a Montserrat, a Mutxamel també, i a València, a l'aeroport, la ratxa màxima, el cop màxim, quasi 60 km per hora. Tots aquestes ratxes de vent màximes de ponent. I què fa el ponent? Habitualment també deixar molt bona visibilitat. En aquesta imatge de Benidoleig podíem veure els núvols alts, els cirros i els cúmuls, que són els que tenen una forma més bé com boles de cotó en la part inferior. Recorden que estos cúmuls estan formats per gotes d'aigua i els que estan en la part superior, els cirros, estan formats per cristals de gel. Demà els cúmuls com estos, a partir del migdia, creixeran en vertical i formaran, com ha passat esta vesprada, esta imatge des de Casas de Molla, que ens comentava que ha tornat a quedar-se el cel tapat a partir de migdia i han arribat ruixatges de l'interior. Demà, este cel tornarà a vores cap a les zones d'interior, com també ha passat avui en el dia de la Font de la Figuera. Observen aquestes cortines de precipitació que han arribat al llarg de la vesprada. Un oratge que podíem qualificar de típicament primaveral, amb més sol al matí i nuvolades de vesprada. Aquesta imatge de Morella també mostrava les nuvolades i la bona visibilitat que estava deixant el vent ponent mestral que estava bufant cap a la zona nord. Les màximes d'avui amb este vent, de nou les més altes cap al litoral. Vores 25 han arribat a Alacant, València 24 de màxima o Castelló 23. I observen que cap a l'interior, les màximes per davall dels 20, Villena la més alta d'Àneu, Morella 16 o també Requena 16 graus. Observen l'efecte del ponent com es recalfa, Requena 16, i una vegada arribava aquest vent al litoral, després de comprimir-se al baixar d'altitud, arribava als 24 a València. Pel que fa a les imatges de satèl·lit, de nou,
Esta és la banda de nuvolositat que ha passat esta passada matinada de sud cap a nord. El centre de la borrasca s'insinua en esta zona, però està ràpidament anant-se'n cap a la zona del Mediterrani. De moment observen com hi ha més nuvolades que estan circulant i que arribaran al llarg d'esta nit i matinada, i el centre ja s'observa en les últimes imatges que està lentament desplaçant-se, està passant pel nord de la península. Demà ja veurem com està situat cap a la zona del nord d'Itàlia, sud de França, i per tant les nuvolades ja no ens arribaran de ponent, sinó que arribaran de mestral. De fet, el mapa que mostra la distribució de la pressió atmosfèrica a nivell del mar, el que veiem és que el centre de la borrasca en superfície ja estarà situat al sud de França, entrarà vent de mestral, vent de ponent cap a la zona del Mediterrani, i el que arriba cap a nosaltres és l'anticicló. Les altes pressions s'acosten. Si tenen un baròmetre, veuran que la pressió atmosfèrica està pujant i és que s'està acostant les altes pressions i la borrasca s'està retirant. Ara bé, encara demà hi ha aire fred. A on? A uns 5 km d'altura, que és el que veiem en este mapa. Així veiem la península Ibèrica, la tenim damunt de nosaltres, observen esta mena de bossa d'aire fred de color verd. Demà la tindrem damunt de nosaltres i després ja dissabte se'n va. El fet de tindre-la demà damunt de nosaltres el que dona és possibilitats per a que amb el calfament del sol a partir del matí migdia doni capacitat i possibilitat, les condicions de l'atmosfera seran les favorables demà per a que aquests núvols puguen créixer en vertical i formar, deixar ruixatge també alguna tempesta. Ja dissabte les condicions ja no seran tan favorables. Per tant, amb aquesta evolució prevista, el que tenim és demà previsió de pluja. Observem que ja no plou tant cap a l'oest, serà més bé cap a les zones de muntanya i encara arribarà alguna precipitació, sobretot cap al nostre territori, la segona part del dia, Castelló, València i fins i tot a les muntanyes d'Alacant pot arribar demà de vesprada. Dissabte ja no esperem precipitació. Per tant, amb aquesta situació prevista, en els mapes de símbols, què posem demà de matí? Bàsicament sol, núvols que ja entraran des de zones d'interior. No descartaríem alguna gota ja de matí en les zones de muntanya de l'interior d'Alacant. El vent bufarà encara de ponent i les temperatures com les d'avui, encara al migdia valors per damunt dels 20, entre els 20 i els 24 cap al litoral. Però demà aquesta nuvolositat ràpidament a partir del migdia creixerà en vertical i formarà ruixats i tempestes. Demà el desplaçament previst, si han de seguir el radar, demà per veure com evolucionen, en principi es formarien cap a aquestes zones i entrarien en direcció de nord-oest cap a sud-est. Este en principi és el moviment previst de les nuvolades, tot i que el vent en superfície bufarà del sud-oest. I com comentem, en el moment de la tempesta, el vent de ponent calmarà i dominaran els vents que porten els ruixats i també les precipitacions locals. Una vegada hagi passat esta banda d'inestabilitat demà de vesprada, el cap de setmana, si estan fent plans per activitats a l'aire lliure, observen que és dissabte, diumenge, bàsicament sol, alguns núvols de vesprada i també núvols orogràfics es formaran dissabte, una miqueta de vent de mestral cap al nord de Castelló, a la resta el vent ja bufarà més fluix i diumenge, com a fet més diferent, és que el vent gira a llevant. Dissabte farà més calor, màximes al voltant o per damunt dels 25 graus cap al litoral, però diumenge, amb entrar el vent de llevant, més humitat, les màximes entre els 19 i els 22 graus. Serà un dia també de temperatures agradables, però no tan altes com dissabte. I la setmana que ve, dilluns fa sol, però a partir de dimecres, dijous, els mapes del temps ens indiquen noves possibilitats de pluges. De moment, el que tenim per davant, demà de vesprada, encara ruixa alguna tempesta i el cap de setmana, de moment sol, amb més calor dissabte i temperatures una miqueta més baixes diumenge. I a veure què tenim per a la setmana que ve. De moment, anem a parlar del que tenim els pròxims 3 dies. Recorden que es poden enviar imatges i fotografies i que avui, com fem dijous, ens arriba la informació de la concentració de pol·len. Parlem de gramínies i, en aquest cas, de l'amarant. Recorden que el mes de maig és el mes de les gramínies. Estos últims dies ens comenten que amb la precipitació i les temperatures més baixes els nivells de concentració de pol·len de gramínies i d'amarant són baixos. Ara bé, la tendència és a pujar ràpidament els pròxims dies si les temperatures tenen tendència a recuperar-se. Pel que fa a les altres concentracions de pol·len, també importants, l'olivera i en aquest cas també les parietàries. Les oliveres ens comenten que estan ja preparades per a polinitzar, ja se'n veuen moltes flors estos dies amb la pluja i també les condicions de temperatura més baixa, els nivells són baixos, però si són al·lèrgics, atenció, la tendència és a clarament pujar les pròximes dies i setmanes. Recorden que tenen tota la informació i aquesta informació està oferida amb dades mesurades i les previsions l'Associació Valenciana d'Al·lergologia i Immunologia Clínica, que mostra l'evolució que tenen les concentracions de pol·len, que són, efectivament, molt sensibles també a les situacions meteorològiques, tant de temperatura com també de vent o de precipitació. Acabem en fotos. Esta és la imatge de Caudete de las Fuentes. No acaba d'eixir aigua per esta font, es comenta Juan Carlos García, després de que hem tingut, justament, este mes, al mes de maig, 58 litres per metre quadrat. A abril havien arreplegat 36 i al març 20. En este mes ha plogut més, però fa falta
més pluja per a poder omplir els aqüífers. La pluja sempre, sempre és molt benvinguda en aquest cas. Observe més imatges de cel variable que hem tingut avui cap a Castelló. Demà, atents amb les càmeres perquè la vesprada de segur que ens portarà núvols molt interessants per a fotografiar, com estos d'avui. Recorden que es poden enviar al correu electrònic orache@tvmediterraneo.es. Moltíssimes gràcies per les seues fotografies i per les seues dades. Amb aquestes fotografies acabem, que passen. Molt bona nit.